nosaltres el grup Dosminguet de la Garriga. Bona nit. Bona nit. Bona nit. Hola. Hola. Bé, el nom aquest de Dosminguet té una història molt entranyable, no? M'han dit. Vam-ho dir. Hola, amics, sóc en Daniel. Sí, doncs, és així com dius tu, perquè ve d'una pintada que vam fer al poble. Diuen que és la primera pintada, el primer grafiti, que es va fer al poble allà en una paret. I posava això a Dosminguet i d'on ve no ho sabem exactament. I ens va agradar molt la pintada i vam decidir fer un grup i tal, a partir de pintada. No ho vau pintar vosaltres, no, per això? No va ser una obra vostra? No, és una mica un interrogant qui ho va pintar. Hi ha una llegenda sobre això que no sabem. Sabem que hi és, però... I s'han fet moltes versions sobre el tema. De fet, estàvem en una casa, deien que els que vivien a la casa tenien relació amb aquest nom, però tampoc ho hem sabut. Vull dir que... no ho sé. Forma part, podríem dir que forma part de la cultura popular de la Garriga, no? El Dosminguet, aquesta pintada. Jo diria més, forma part de la idiosincràsia del nostre poble. D'una manera de fer i de... Que sí, ho penso de veritat. Que respon a una manera de fer les coses i... Això de fer, de posar una pintada sense sentit, però que se li doni forma i passi al llarg dels anys i tingui un significat a mesura que vagin passant coses entorn d'aquest concepte. Perfecte. Una bona explicació del nom. El vostre estil de música té alguna definició concreta? Hola, amics. Bé, el nostre estil de música és una música que intenta ser simpàtica, bàsicament. Música simpàtica. I perquè la gent entengui més, doncs, petxanga, no? Música petxanga i amb influències de tot tipus de música que podem sentir al nostre voltant, que es fa actualment i tal. Una mica com les orquestres de Festa Major? Sí, una miqueta així. Una mica de tot? Sí. I versions en feu, vosaltres? Sí. Vam començar bastant amb un repertori basat en les versions. I gràcies a això ens vam introduir una mica amb els estils que més tard hem anat creant i ens els hem fet més propis, no? I ara cada vegada més intentem fer repertoris amb més temes nostres que no pas versions. Aquí el que és el grup té uns instruments que podríem dir que no són ben bé molt usuals pel que és la música. Què vull dir? És a dir, hi ha, per exemple, un contrabaix, hi ha un acordió, això... Per què? No sé, a veure, normalment hi ha un contrabaix, dues guitarres, un baix, no un contrabaix... Home, de fet, el tema del baix o contrabaix ha sigut una mica... Ens ho hem trobat d'arrel que vam anar buscant baixista, vam conèixer el Cris, ens va caure a prop i va començar a tocar amb nosaltres. Ell tenia el contrabaix i ens va semblar la idea fantàstica, no? Fins aleshores havíem tingut sempre baixista, amb baix elèctric, normal. I per la resta, doncs... No sé. Diguem-ne que potser no és molt habitual amb els grups que corren per aquí, la formació, però són un tipus d'instruments que s'han utilitzat molt, sempre. Sí, però de fet, no, us ho deia perquè no es veuen gaire els grups amb un contrabaix. No, és cert, però... Normalment no s'hi veuen. Però moltes de les músiques que ens han influenciat a l'hora de tocar, doncs utilitzen aquests instruments. Llavors a nosaltres no ens cau lluny, però sí que és cert que és poc habitual en els grups que solem escoltar ara, i sobretot de gent de la nostra edat i així. Vosaltres, per ensejar i tal, ho teniu bé o no? No. No ho teniu gaire bé? Ho tenim fatal perquè... per molts problemes, però és igual, no us vull explicar els problemes, deixem-los. Assajem en una casa, per això, que és molt gran, saps? És una casa tope gran de Garriga i que assagen quatre grups més, i això és maco, no? Perquè hi ha més gent. Perdona, la casa és propietat de l'Ajuntament?
No, no, la casa es propiedad de Wong Yulu. Es un baró que vivía a Garriga y va marchar fa cosa de 50 años. Y deja la casa en propiedad porque la cuida en una fábrica. La fábrica Fournier d'aigües, la manté y tal. Y los grupos estem allá, paguem la llum y tal. Es muy maco, per això. A ver si tenemos la oportunidad de anar un día, doncs, a la casa. Consello. Y fer un dinar de germanor un diumenge. Ens agradaria aprofitar aquesta presència a la televisió a Cardedeu per reivindicar que en els grups se'ls doni més suport a nivell de... a qualsevol grup, faci el que faci, se'ls doni més suport a nivell d'espais, perquè nosaltres ens hem trobat amb molts problemes. I la intolerància que es viu en qualsevol dels nostres pobles, del nostre país, envers els músics, és indecent. I des d'aquí reclamem que... i això ho diem per si veu també gent gran la televisió de Cardedeu, se n'adonguin que estan fent un mal a la joventut, que val més que es dediquin a aquestes coses i no facin mal pel carrer. I haurien d'apoyar, doncs, els grups que toquen, que fan coses positives. Jo us he fet aquesta pregunta als locals perquè és una cosa que generalment els grups tenen problemes per trobar locals. I més nosaltres, des d'aquí a Cardedeu, ja ho vaig dir un dia i ho tornaré a dir, aquests joves, aquests nois, necessiten un local per ensejar, necessiten un local on hi puguin anar a totes hores, perquè si no, mai arribaran a ser res. Potser sí, però vull dir, els hi costarà. Han de tenir un local. Això és una a més cosa... a més, nosaltres som un grup de germanor i que sempre hem reivindicat que totes les generacions s'ajuntin a l'hora d'anar als concerts i ballin amb la nostra música. La nostra música hem intentat que la ballin gent de totes edats i ens sembla un insult i una manca d'acceptació cap a nosaltres quan ens hem trobat amb els problemes que ens hem trobat. Però a veure si després d'aquest programa Tele Cardedeu, com a mínim aquí a Cardedeu, quan vingueu, doncs, sigueu ben rebuts. La gent diu, ah, els dos miquets, que han sortit ja en sessió. Ja, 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 quina gràcia tot això. Ça, c'est l'histoire de la belle qui s'appelle Jacqueline, mon amour. Wayo! Como tu te apelas, como
finit, Jacqueline, c'est finit.